Espera. Una trampa! Serà bufar i fer ampolles. No, s'ha escapat! Seguiu-lo! Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'escurçar de debò, lluitaré sense parar i me'n sortiré. La increïble brigada Shenzhen! M'agrada aquesta noia, l'he de conquistar. Quan s'ha girat m'ha mirat, m'ha arribat al cor. Me n'he ben enamorat sense adonar-me'n. Ha anat així de debò, ha estat molt sobtat. Tens una mirada misteriosa, bonica. Ha estat una trobada increïble, sembla feta per mi. És tan agradable, tan dolça i tan bonica, que m'ha deixat sense alè. Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò. M'agradaria que sabés que l'estimo. Demà li hauré de dir, hauré d'arribar fins al final. Per primera vegada a la vida em bull el cor. L'ombra del follet negre! Para de córrer, que et faràs mal, Izami. Que bonic! Papallones, moltes papallones! Són roses silvestres. Roses silvestres? No són com les roses dels parcs o els hivernacles. Són flors boniques i fortes que viuen en llibertat. Jo vull que siguis lliure com elles, Izami. Papa! Què, Izami? T'he dit papa! Papa! Papa, avui és... Bon dia, avi! Bon dia. T'has llevat molt d'hora, avui? Ai, no la trobo. No la trobo. Es pot saber què busques, Izami? Una flor. Una flor? Ara que hi penso. Per molts anys, Izami. Ostres, avi, que bé! Te n'has recordat. Esclar que me n'he recordat. No me n'oblido mai de l'aniversari de la meva neta preferida. Que el puc obrir. I tant. Què hi ha? Ah, quin moneder més bonic! Gràcies, avi! Au, vinga, anem a esmorzar. Sí, Izami, aviat començarà a matí 7. sí, ja vinc. Durant la Conferència Internacional sobre Energia celebrada fa uns dies a Nova York, el president nord-americà va pronunciar un discurs en el qual remarcava la figura del doctor Hanaoka, un important... El doctor Hanaoka, el pare de la Izami? El doctor Hanaoka estava treballant en una energia alternativa que pogués substituir l'energia atòmica. Es tractava d'un projecte extraordinàriament revolucionari. Oh, Però just ho abans sento de per la presentació pobra dels resultats Izami. del projecte, el doctor Hanaoka va desaparèixer sobtadament. El Això doctor ja fa 5 Hanaoka anys, va desaparèixer però el dia de l'aniversari de la seva filla. Quina llàstima que hagi de ser la Reiko la que hagi de llegir la notícia sobre la desaparició del seu marit. En aquests moments no es disposa de cap pista fiable i la preocupació pel cas augmenta. No pateixis, Qualsevol persona que pugui tornarà. aportar alguna informació que es posi en contacte amb la policia. Sí.
Senyora Hanauka. Com se sent després d'haver hagut de llegir la notícia sobre la desaparició del seu marit? És veritat que la policia no en té cap pista? Senyora Hanauka, té alguna idea d'on pot ser el seu marit? No ho sé, però estic convençuda que el meu marit està... Senyora Hanauka! Me'n vaig! Aquí Heizuke, fullet número 59. Continuem vigilant. El seu germà també és aquí. Tot tranquil, no hi ha cap moviment estrany. Canvi. Per què no? Cada any, al matí del meu aniversari, he trobat una rosa silvestre a la bústia. Em pensava que me la portava el meu pare. Em pensava que... I si encara és als Estats Units? És per això que no me l'ha pogut portar. Ximple! Hi ha un límit de velocitat! Senyora! Aixequi, senyora! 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 Obri els ulls! Senyora! Senyora! Ei, Izami! Oncle Kazuma! Sí? Tots els casos exigeixen un gran inspector. El teu oncle Kazuma. Un gran inspector? M'amoïna que hagis presenciat un acte tan desagradable com aquest. Digue'm, quin cotxe era? Estàs bé, Izami? A veure, era un esportiu vermell. Molt bé, un esportiu vermell. I la matrícula? Li has vist la cara al conductor? Estava tan amoïnada per la senyora que... M'han dit que ha estat un copet al cul de no res i que recuperarà aviat. Ah, sí! Gràcies a Déu. La Izami encara no ha arribat. Potser ha agafat la grip. No ho crec, Soshi. Segur que el que té és mal de panxa de tant menjar. Sí. Bé, potser no ha vingut per això de la desaparició del seu pare, no? La notícia d'aquest matí m'ha deixat parada. Em sap greu per la família de la Izami. Sempre se la veu contenta, no en sabíem res. Bon dia! Bon dia. Bon dia. Oh, què? Ei, què t'ha passat? Fas una hora tard. Sí, és que he vist com un cotxe atropellava una senyora gran. Ostres, què ha passat? Han agafat el culpable? Encara no l'han atrapat. Però per sort la senyora no s'ha fet gaire mal. Encara bo, doncs, quina sort. Penses el mateix que jo, Soshi? Em sembla que sí. Sí! Au, vinga, vengem-nos en nom d'aquesta dona. Izami, com és que encara tens temps de preocupar-te d'una pobra velleta, Què vols dir? Em sembla que t'hauries de preocupar més pel teu pare, que fa 5 anys que va desaparèixer. Ara t'has passat, Mayuko. No és just que t'enfadis amb la Izami perquè en Soshi li fa més cas a ell últimament. Vols callar? El pare està bé. Ah, i com ho saps, això? Ho sé, ja està. Carai, com si fossis vident. Deixa'm en pau! Ximple. Vaja. Vinga, som-hi! Es pot saber què li passa a la Izami? Deu estar amoïnada per les notícies del matí. Doncs mira, faré una bona jugada a veure si s'anima. Izami! Mira! Ui. No hi ha res a fer. La Izami està molt trista. Tinc una idea. Una idea? M'han dit que avui és el dia del seu aniversari. Pare, estàs bé?
No em pots portar una rosa silvestre perquè ets als Estats Units, oi? No t'ha passat res, oi? Izami. Pare! Avui és el teu aniversari, oi? Qui t'ho ha dit, això? M'ho han dit les flors. Vinga, anima't, Izami. Anima't, dona, nosaltres et farem costat. No m'atabaleu, entesos? Ja t'ho deia, Soshi, si li haguessin dut alguna cosa de menjar li hauria agradat més que una flor. Això sembla. Segur que és aquella nena d'allà? Bé, senyor, em sembla que sí. No pateixis, deixa'm fer a mi. Ja ho arreglaré jo. Quin aniversari, sense rosa silvestre. Saps què? Ja ho he decidit, Soshi. No li penso demanar perdó. Ja ho sé, ja ho sé. A més, deu tenir algun motiu per comportar-se així. Mira, a mi em sap greu no poder entendre el cor d'una dona, però sóc així i no canviaré mai. No és culpa meva que les dones siguin tan complicades. El cor d'una dona? Ostres, no em puc creure que ho hagis dit tu, això és increïble. Au, vinga, es pot saber què fas? Ja vinc. Encara no ha tornat? Bé, ja hauria de ser a casa. Avui és el seu aniversari, és un dia molt especial. Li he preparat una gran festa. Ostres, tampoc no és aquí. I tampoc és a l'escola, oi? Per què ha desaparegut? On deu haver anat? Ja ho sé! Què? On ha anat? Estava tan amoïnada que s'ha escapat de casa. Segur que és això. Vinga, l'hem de trobar. Sí. Però per on comencem? Ni idea, per tot arreu. Oh, Gembe! Gembe, que en saps res? Però què, carai? Per què m'ha de passar a mi, això? Auxili, Vinga, Gembe, segueix el rastre de l'Aizami. Molt bé, gosset, ben fet. Oh! Molt bé! Mira, no li interessa ni el pal de l'electricitat. Com se t'acut confiar en un gos així? No jutgis mai un gos pel seu aspecte. Oh! L'ha trobat? Què fas? És meu, això! Em sembla que l'hem de jutjar pel seu aspecte. Escolta, no has de menjar, has de trobar l'Aizami! No! Renoi! Uau! Ei! Espereu-me! Jo també vinc! Espereu-me! Ja et tinc! No t'escaparàs! Més menjar? Em sembla que et farà mal. Molt malament, gos! Ei, escolteu, per què no li doneu una pilota ninja perquè trobi l'Aizami? Ah, molt bé, compra-n'hi una, Toshi. Per què jo? Ei, vinga!
Sento, però t'hauré de matar, noieta, perquè has presenciat l'accident d'aquest matí. Però es pot saber de què parla? No et servirà de res dir mentides. Segur que li has vist la cara al conductor del cotxe. No, no és veritat. Ei, l'ha provocat vostè l'accident? No! No, no he estat jo. El conduïa ell, l'esportiu vermell. Segur que li has vist la cara. No m'agraden les mentides. Digue'm la veritat. A veure, fem un tracte. Si estàs disposada a rendir-te, et pots quedar la foto d'aquesta estrella mundial. Hi ha l'autògraf. Mira, la vols, eh? No em vull res de vostè, gràcies. No ho diguis, això. Ja et tinc. Ara sí que has begut oli. No t'escaparàs. Mira, tinc moltes més fotos. Queda-te-les i tindràs un premi. Té, vinga, agafa-ho. Són unes fotos precioses. No m'agrada aquest noi. I tu ets un estudiant de primària? No saps qui és aquest noi? No n'has sentit a parlar mai? Aquest és el famós Takuya. Durant anys li he pagat les classes de música, de maquillatge i d'anglès. Li he preparat una infinitat de recepcions, d'entrevistes amb mitjans de comunicació, de conferències. I per fi ha debutat el noi. L'he convertit en una estrella mundial, saps? Deixi'm en pau! Saps massa coses, noieta. T'has convertit en una noia massa perillosa pels meus interessos. T'ha arribat l'hora, joveneta. Et faré desaparèixer de la capa de la terra! Què? És la seva sabatilla esportiva! No! Pobre Izami! Izami! Pretens atacar-me amb aquesta joguina? A mi, el cap del Departament de Nous Talents, des de fa 25 anys, 3 mesos i 5 dies? Si caus des d'aquí dalt, aniràs directe al cel. Adéu-siau! Brilla! M'has fet enfadar. No m'espantes gens, nena. Vinga, estàs a punt? Ostres, per què no brilla quan ho necessito? Adéu, noieta. Adéu! No! Ostres! Déu meu, si caiem des d'aquí dalt, la dinyarem. Em sembla que sí. Per cert, permet-me que aprofiti per presentar-me. Això és per tu. Vostè és el cap del Departament de Nous Talents, no? Ostres, però com ho saps? Izami! A veure, com és que saps tantes coses, joveneta? Vostè mateix m'ho ha dit i m'acaba d'ensenyar una targeta de presentació. Ei, conductor boig! Deixi-la anar! Vinga, vinga! Toshi, Sushi! Es pot saber qui sou, vosaltres? No us mogueu. Si feu cap moviment estrany, la deixo anar. Ostres! I ara què fem, Toshi? La Izami té l'espasa. No tenim altre remei. Escolti, quedis amb mi i deixi-la anar a ella, sisplau. Vaja, que commovedor. Vols ocupar el seu lloc? Em sembla que ploraré d'emoció. Toshi! Molt bé, i jo també. I jo també. Amics. Abans d'enviar-vos a l'altre món, m'agradaria saber com us dieu. El drac és la marca de la justícia. Mentre el mal recorri el món, En nom del cel! El destruirem. Endavant! Shinzangumi! Què és això? Ha caigut, ha caigut. creieu que s'ha fet mal?
un peix atrapat a les xarxes. Són les 5 en punt. Tots els nens que sou al pati, aneu-vos-en a casa. Pareu de jugar i aneu-vos-en a casa. Ei, Izami, estàs bé? Sí, gràcies. I ara no ens has de donar les gràcies per res, Izami. Som amics, no? Ah! Les meves mambes de bàsquet! Heu atrapat el conductor boig? El Shinzen Gumi? Ah, senyor, què faré ara? Quina desgràcia, quina desgràcia! Què faré ara? Segur que aquest regal sí que li agradarà a la Izami. N'estàs segur? Sincerament, em sembla que fa més per en Kate. Jo penso el mateix. Calleu, la Izami i jo som amics. D'acord, però per què la disfressa de gambamí? Bé, doncs... Et penses que una noia com la Izami se la posarà, aquesta disfressa? I si sou tan amics i hi ha tanta confiança, per què no li compres una cosa més barata? I per què no em compres el robot Gambaman a mi? N'esteu segurs? Sí, n'estem segurs. No patiu, segur que li agradarà. Qui és vostè, senyor? Em faig dir l'home de la rosa silvestre. Li podeu donar això, sisplau? Pare! Qui us l'ha donat, aquesta flor? Un paio que es fa dir l'home de la rosa silvestre. Sí, era un senyor molt estrany. Izami! Pare! Pare! Ets aquí, pare, al Japó. A prop meu. Per molts anys, Izami. Què? Se us ha tornat a escapar? Sí, però per poc. Entesos. Es riu de nosaltres, doctor Hanaoka. Seguiu-lo! Atrapeu-lo tan aviat com pugueu! Entesos! Visca el follet negre! Ostres! Una nena molt rica que s'ha enamorat d'en Soshi ha desaparegut de cop i volta. No us perdeu el pròxim episodi. La princesa raptada. Ell se la mira de dalt a baix, ella passa, no se'l mira, la persegueix amunt i avall, ella no li fa ni cas, es vesteix amb pantalons, no es maquilla, no es pentina, mira d'anar